Els ajuntaments es veuen preparats per liderar la transició energètica. Prova d'això és que 74 municipis d'arreu de Catalunya han constituït aquest dimarts l'Associació de Municipis per l'Energia Pública. Entre tots, sumen 2,9 milions d'habitants i representen el 40% del territori, tot i que es preveu que se n'incorporin més en les properes setmanes. També en formen part entitats com l'Associació de Micropobles de Catalunya. L'objectiu principal de la MEP és promoure la titularitat, la propietat i la gestió públiques de les xarxes de distribució d'energia elèctrica. També incrementar la generació de renovables, que a Catalunya ara és només del 8%. Gràcies al treball compartit, els integrants de la MEP tindran més força en les seves reivindicacions, com la denúncia de l'opacitat i impunitat de les grans companyies com Endesa o pels continus talls de llum d'aquesta empresa en els darrers mesos. La MEP neix per donar suport als municipis que vulguin encaminar-se cap a aquesta fita, per desenvolupar accions per impulsar aquesta transició energètica tan necessària que no serà possible sense una intervenció pública molt més intensa sobre la xarxa de distribució, que a més tingui en compte els municipis i la ciutadania. No només cal transició energètica, sinó que a més aquesta transició energètica ha de ser una transició energètica democratitzadora. La sessió constitutiva de la MEP s'ha celebrat a Terrassa, referent pel procés de municipalització de l'aigua, tot i que la majoria de membres hi han participat de forma telemàtica. S'hi han aprovat els estatuts, s'ha escollit la comissió executiva i s'ha constituït l'Assemblea General. El regidor de Medi Ambient, Carles Caballero, presidirà l'associació. La MEP neix amb un primer pressupost de 81.000 euros. Cada municipi associat aporta l'equivalent en euros del 5% de la seva població.